relacionat, no? Però a mi què em sembla que passa? A mi em sembla que el que passa és que hi ha una confusió greu d'expectatives entre família i escola. Les famílies estem demanant a l'escola coses que l'escola no està en condicions de donar, no perquè no sigui bona, sinó perquè no les ha de donar, perquè probablement no és la seva feina, no és la seva responsabilitat, li demanem que substitueixi moltes dels nostres dèficits, de les nostres limitacions, i sovint també l'escola espera de la família un tipus de suport que fatalment la família no pot donar, és a dir, perquè no tothom té el temps que hauria de tenir, no tots els pares tenen el nivell de consciència i de responsabilitat, parlo sobretot de condicions de vida, no tant de qüestions morals, parlo de possibilitats objectives de poder donar resposta a les demandes. I aquesta confusió d'expectatives, com és molt habitual en el món de l'ensenyament, s'analitzen o es jutgen en termes morals. És a dir, els pares, això que dèiem, els pares han dimitit d'educar. No han dimitit, que no saben com fer-ho. És a dir, aquí no hi ha ningú que sigui un galtes, un poca vergonya, o ningú algun. Però diguem, la gent no és poca vergonya per naturalesa. I els pares volen tenir fills ben educats, perquè un fill mal educat és una cosa insuportable. Ningú vol un fill mal educat. El que passa és que hi ha dificultat per saber a què t'has de referir, quins criteris són en una societat tan canviant com la nostra, que s'ha transformat tant. Per tant, els pares no és que dimiteixin, és que no saben com fer-ho moltes vegades, no saben com donar una millor resposta. I d'aquesta confusió jo crec que en neix bona part del malestar. Per tant, aquesta seria una primera idea. Segona cosa, perquè ja ha sortit un parell de vegades i jo tinc una precisió a fer. La situació, es va dient, la situació és dolenta, els nivells són baixos, i tenim això forma part d'aquest moment que viu el nostre país en què tot va malament. Recordo una manifestació d'aquest curs passat que una colla de joves portaven una pancarta al davant que deia "tot està fatal", a part del mal dit que està la frase, però vivim en un moment en què sembla que tothom té la impressió que tot va malament. I a veure, una mica de calma. Vivim en una societat, la societat catalana és una societat que s'ha transformat molt ràpidament, que ve d'una situació de precarietat en el terreny de l'ensenyament. És a dir, aquí les escoles van començar a funcionar amb una certa capacitat de prendre decisions a partir de finals dels 70. Escolta'm, tampoc, no és que dius que portem una tradició de 100 anys d'escoles. Les bones tradicions es van trencar en el seu moment. Hi va haver molta gent que durant el franquisme va fer molt bona feina a les escoles, també seria injust a vegades quan es diu l'escola franquista. Molta gent amb molt bona feina, però el sistema no ajudava. Llavors, el sistema ha començat a donar importància a l'educació i a donar-hi suport de no fa tant temps, no tenim tanta tradició com a la resta d'Europa, i sobretot és un país en què hi ha hagut moviments de població importantíssims durant aquesta última mitja part de segle. De fet, durant tot el segle, però aquesta última mitja part. Llavors, quan a mi a vegades em comparen Catalunya, els resultats acadèmics de les escoles catalanes amb els resultats acadèmics, jo no sé, d'aquí on es van a fer pelegrinatges a Finlàndia, dius, escolti'm, si tinguéssim... A mi m'agradaria veure una escola finlandesa posada a Catalunya, a veure què passaria, perquè potser tindria els resultats dels catalans. Sí, perquè és una escola amb unes tensions, ha hagut de donar resposta a unes tensions que no és just que li atribuïm mals resultats com si que fóssim uns incompetents. Poseu-nos les dificultats aquestes en els que els van bé les coses i també tindran resultats com els nostres. I vistes les dificultats que ha tingut una societat com la catalana, de ràpida transformació, això que dèieu, de veure què és el que tenen de comú els sistemes que donen bons resultats. Perquè una cosa molt curiosa és que hi ha sistemes molt diversos que donen bons resultats i sistemes molt semblants que donen resultats desiguals. I, per tant, s'ha comprovat que no és el nombre d'hores que es va a classe, per exemple. Hi ha sistemes educatius que amb molt poques hores d'escola els resultats són molt alts, o s'ha comprovat que no depèn, diríem, de la metodologia, de la pedagogia que es fa servir. Sistemes més clàssics, més convencionals, poden donar bons resultats i d'altres molt... Això que aquí ens en fumem tant de l'escola activa i moderna i no sé què, també poden donar bons resultats. És a dir, no està clar que sigui tan fàcil. En algun estudi que havia vist, hi ha 3 coses que sí que tenen en comú tots els sistemes que funcionen bé, siguin com siguin, de la part del món que siguin. Un és una bona selecció del professorat.
l'entrada del professorat a l'escola, ben feta aquesta selecció. Segona cosa, una bona formació permanent del professorat, que aquí tampoc no la coneixem, perquè aquí el pobre professor entra a l'escola i ja té tota la vida per endavant. És això, els sabàtics encara no ho hem descobert. Els sabàtics, entesos en el sentit d'una formació permanent, regulada, en un període no lectiu. Els sabàtics són les vacances, senyor Cardús? Sí, no, sabàtics no són vacances. Els sabàtics són una altra cosa que haurien de ser. Tenint les vacances que I una altra cosa que sembla que és important també és la detecció precoç dels problemes en els nens. És a dir, quan hi ha una dificultat, poder-la atendre el més aviat possible i no esperar que aquest problema s'allargui. Si això es pogués atendre bé, els resultats podrien ser molt millors. Però són tres qüestions que afecten el sistema organitzatiu d'arrel de l'escola. Això que costa tant de canviar i que alguns sindicats s'hi posen tant de cul perquè realment implicaria entrar a tocar alguns dels sistemes, no sé si dir-ne de privilegis o d'organització que en aquests moments existeixen. És que veig alguns dels missatges que ens van enviar els nostres espectadors que parlen molt de disciplina, falta disciplina, falta disciplina. Això com juga, la disciplina, amb tot això? Acabo de seguida. No sé si és disciplina, a mi no em fa cap nosa la paraula, em sembla una paraula indispensable. No hi ha diàleg si no hi ha disciplina, que vol dir saber esperar un torn i escoltar, etc. Si la disciplina vol dir ordre, vol dir organització, no hi ha res a la vida, no hi ha programa de televisió si no hi ha disciplina. Aquí hi ha una enorme disciplina perquè això funcioni com ha de funcionar. Si algú es pensa que el món va sense disciplina, s'equivoca. Però és disciplina en aquest sentit, per mi, d'organització. Abans em parlaves, els estils de vida en aquest país, tu també ho comentaves, els horaris són tan desorganitzats que és molt difícil ser ben educat aquí, ni que vulguis, perquè l'estil de vida comporta aquesta mena de mala educació, aquesta dificultat per poder establir una relació reflexiva, una relació civilitzada, fins i tot per treure el millor de nosaltres, que ja ho tenim, però que gairebé no es pot ni notar. Una diferència tan significativa com es pot imaginar. A mi em sembla que tenim una molt bona escola pública, efectivament en algunes zones, en alguns territoris, amb unes tensions socials molt grans com perquè puguin fer la seva feina amb tot l'èxit que hauríem d'esperar.